Ahir es va posar a la plaça de Jaume Balmes el primer punt d'informació sobre la recollida de matèria orgànica, un dels eixos de la campanya de foment del reciclatge que ha engegat la regidoria de Medi Ambient. Fins al dia 22, aquest punt d'informació estarà present a diferents punts de la ciutat i avui ha arribat al mercat ambulant. Aquest és un lloc on conflueixen moltes persones i certament la parada ha tingut molt d'èxit. El regal d'una planta i de diversos materials relacionats amb la matèria orgànica han cridat l'atenció dels vianants, que a més han obtingut valuosa informació sobre la separació dels residus domèstics. A 2:15 del matí ja hi havia una cua important enfront del punt d'informació sobre els residus orgànics que s'ha situat a la plaça de Francesc Macià, on cada dimarts s'hi organitza el mercat ambulant. En aquesta parada i a la resta que es posaran a la ciutat es dona informació sobre la separació de matèria orgànica i es fan uns obsequis als gavanencs i gavanenques per donar-los les gràcies per reciclar. Sí, es tracta bàsicament de fomentar el reciclatge i que entre tots anem fent les coses millor, ho podem reciclar. En aquest cas és de la matèria orgànica i anem posant en el covellat marró aquest totes les restes de menjar, de triadures de verdura, peles de fruita, totes les restes de menjar, tota la matèria orgànica al covellat marró. Els informadors i informadores han regalat un pensament, que és una planta de temporada, i també una bossa de compost per adobar-la, un cubell de matèria orgànica, un imant de nevera i un paquet de bosses d'escombraries compostables. El compost que es regala és una prova del que es fa amb la matèria orgànica un cop reciclada i una manera de conscienciar la gent de la importància de separar aquesta fracció. A la parada s'hi han apropat persones que ja la reciclen i d'altres que necessitaven més informació. Sí, hombre, no es tan difícil. Las botellas de plástico en un sitio, los cartones en otro y los residuos en otro lado. Tinc la basura normal i després tinc un altre pot petit i en una poso els papers i en un altre poso el que van al contenidor groc. El de la matèria orgànica no ho tinc molt clar. Ara m'ho explicaran ells. Pues tengo dos apartamentos y he hecho una cosa y he hecho otra. Más los cartones y las botellas pues las llevo aparte. Ya nos lo explicaron la otra vez que también ahí en el ayuntamiento, nos lo explicaron ellos. Y eso, pues más o menos ya está. Hombre, está muy bien hecho eso. Tinc el compostador molt gran i allà vaig tirant tota la matèria orgànica que fem a casa. Sí, va molt bé, va molt bé. A més és que veus el que abans tiraves a les escombraries, veus ara, dius, Déu meu, fas la meitat del que abans tiraves. Els propers dies el punt d'informació estarà una altra vegada a la plaça de Francesc Macià, a la plaça de Jaume Balmes, al barri de Gavamar, a la plaça Major i al parc de la Torre Lluc. L'Ajuntament ha enviat una carta a les llars de la ciutat per donar a conèixer la ubicació d'aquests punts i per informar la ciutadania de que cada dia es recullen a Gavà més de 4.000 quilos diaris de matèria orgànica que serveix per obtenir compost i que ajuda a reduir la quantitat de deixalles llançades a l'abocador.